La Rabassada, a Tarragona, es converteix en la platja més accessible de tota la Costa Daurada, així l'han definit. Acaba d'estrenar una renovada i ampliada zona adaptada per persones amb mobilitat reduïda. És la nova zona de bany de la platja de la Rabassada, adaptada per a persones amb mobilitat reduïda. S'hi ha instal·lat una tarima de fusta de 52 metres quadrats que va des de l'entrada de la platja fins pràcticament l'aigua. A més, s'ha senyalitzat i doblat l'amplada de la passarel·la, que hi dona accés. També s'han instal·lat dues pèrgoles per donar ombra de 27 metres quadrats, unes millores per posicionar la platja de la Rabassada com la més accessible de la ciutat i de la Costa Daurada. Busquem que les persones amb mobilitat reduïda, persones grans, etc., tinguin un espai còmode on puguin dutxar-se, puguin utilitzar el lavabo, puguin banyar-se i al final ser un usuari més de la platja, en aquest cas a la platja Rabassada. D'altra banda, s'han realitzat en total 164 serveis de cadires i crosses amfíbies que faciliten el bany a les persones amb mobilitat reduïda. Un servei que presta la Creu Roja i que du a terme personal qualificat de l'equip de salvament. Pel que fa a les places d'aparcament reservades, s'han ampliat i han passat de 3 a 6. Alhora, també s'ha facilitat l'accés al transport públic amb una vorera ampliada i la instal·lació d'una rampa a la parada de bus.